Doncs recordeu que ahir vam fer barreges, vam mesclar diferents substàncies i vam veure que algunes com a resultat donaven unes mescles homogènies. Què era una mescla homogènia? Una mescla homogènia, Ernest? Una mescla homogènia era que només hi havia alguna cosa, que no es veia l'altra. No es veien, No es veien els ingredients. I què era heterogènia, Paula? Una mescla que es veien els dos ingredients. Doncs bueno, doncs avui anem a barrejar dues substàncies. A veure què passa, Què tenim a la taula? Vinagre i bicarbonat de sodi. Doncs recordeu, allò de solvent i solut, què era el solvent? Que hi ha més d'una cosa. Vale. I el solut? Li posarem menys, no? Doncs vinga, li posem en aquest got de vinagre més solvent, en aquest got, perdó, solvent de vinagre, és a dir, que hi hagi més quantitat. Bueno, més líquida d'aquí. Sí, posem així una mica més de la meitat, per exemple. Arnau, així és una gràcia. Més, una mica més. Vale, vale. Doncs ara anem a veure què passa si estirem, tapem aquest got, molt bé. Anem a veure què li passa. Què li passa si li llancem aquest bicarbonat de sodi. Vinga, ja ho pots tirar. A veure què passa. Mirem. Més. No diguis pa. Més, va, vinga. Això ens havia passat ahir fent barreja. Doncs això és una altra cosa, nova, això no li podem dir més que homogènia. Té una cul. Ha fet un volcà. Mira. Aquí. Sabeu com se'n diu això? Està calent, no, És segur que han fet barreges, a vegades queda calent. Mireu i continua. Això és el volcà. Això és un volcà, Te'n recordes que ho hem fet? Doncs una altra prova, vale? Ara posaré vinagre al solvent, perquè haurà d'anar més quantitat. I posaré només una miqueta, perquè si no pujarà més. Ja n'hem passat, ara. Sí, va. Ja ho veu, ara ve. Ah, s'ha passat. Si no poso més, si veig que... Si veig que puc posar una mica més, posaré una mica més. Mira, puc posar una mica més, va. S'estan explotant unes bombolles? Sí. Això és un gas, el gas que es diu CO2. És el diòxid de carboni, es diu això. Tot això que està petant, un moment, tot això que està petant és el gas, està produint un gas, una substància nova, per això és una reacció química, hem dit abans, que sí? Vale, doncs anem a veure, que pari una miqueta i això baixi, que faci com la Coca-Cola, que baixa, que sí, l'espuma, doncs quan baixi una miqueta farem una cosa. Està baixant. Està baixant, i abans ara està funcionant això. Està baixant. Vale, ara anem a veure si puc fer màgia. A veure si puc fer màgia. Mireu, aquí està l'esperma, I jo abocaré, però no abocaré el líquid. Ui, val? No abocaré el líquid, Oh, ui. Com? Per què?